Bon dia. Aquest és un vídeo informatiu on sortirà la informació de la reunió de pares i mares del curs 2020-2021. Com ja sabeu, l'ESO, l'educació secundària obligatòria, comprèn les edats de 12 als 16 anys. Consta de 4 cursos acadèmics, primer, segon, tercer i quart, i nosaltres estem al primer cicle. L'ESO és l'etapa que l'alumnat entra de ple a l'adolescència. Suposa el pas de ser nens, nenes, a ser nois, noies. En aquestes edats es donen canvis físics i psicològics. Els amics i amigues són molt importants, però és necessari el reconeixement de l'entorn més immediat, la família i l'escola. Com treballar? Doncs nosaltres realitzem les matèries que marca la Generalitat per cada curs. Què volem aconseguir? Autonomia, responsabilitat, respecte i bona convivència i l'hàbit d'estudiar i fer els deures. Avaluem. L'avaluació és un procés continu. Les notes es poden tenir en compte l'assistència, el treball, els deures, l'actitud. Les notes s'entregaran a l'alumnat al final de cada trimestre. Cal tornar assignat al resguard. De cada matèria hi haurà una nota numèrica i s'especificarà el nivell d'assoliment. Avaluem. L'avaluació és un procés continu. Normativa específica de l'ESO. A més de la normativa general del centre, cal destacar els següents aspectes. Mòbil. L'escola no es fa responsable de la pèrdua ni del robatori d'aquest. Pati. A l'entrada del matí i del pati cal ser molt puntual. Si no es torna per motius familiars, cal avisar a l'escola o s'aplicarà la sanció corresponent. Baralles. Els implicats en una baralla o faltes greus de respecte seran expulsats 2 o 3 dies a casa. Participem en. Degut a les circumstàncies actuals del Covid, no es contempla la possibilitat de fer sortides culturals ni de lleure. Es continuaran fent xerrades online com el projecte de formació a SEUPAM, és a dir, prevenció. Tallers de Pixes, regidora de Joventut de l'Ajuntament de Badalona i xerrades sobre la marató de TV3.